L'Ospi ha acabat l'any confirmant el que ja es veia als darrers partits. L'equip està en forma, mentalment molt fort i amb la directa posada cap als llocs de privilegi. El conjunt de Quico Ramírez és en un moment dolç, segon màxim golejador de la categoria, i en aquesta jornada s'ha desfet de l'Olímpic de Xàtiva per 2-0. Els dos gols d'Aridai, al final de la primera part, i l'altre al final de la segona. Amb la tercera victòria seguida a la Lliga, els riberencs ja són a 4 punts del play-off i 8 per sobre del descens. On no canvien les coses és ni al Prat ni a l'Olot, protagonistes d'un empat a 0 que no serveix a cap dels dos. Edu Vilchez ha sorprès deixant Carlos Martínez a la banqueta, que ha entrat al segon temps. Els dos equips han demanat penal per mans del rival, fet que l'àrbitre ignorava en els dos casos. Als darrers minuts, Artabe ha estat expulsat. L'Olot no guanya des de fa 2 mesos, però surt de la zona de descens per la derrota del Constància. El Prat no guanya des de la jornada 3, però feia 6 partits que no sumava cap punt. El Reus ha viscut un partit amb polèmica al camp del Villarreal B. Els roig i negres han vist com l'àrbitre els anul·lava un gol d'Àlex López per un fora de joc com a mínim dubtós. Al 26 marcaven els groguets per mitjà de Diego Jiménez. El Reus ha passat a dominar el joc, però Agudo no ha estat encertat davant el porter contrari. En canvi, el Villarreal B ha marcat el segon, amb protestes dels reusencs per unes possibles mans. Dissabte el Nàstic va sumar un punt al complicat camp de l'Huracán València. Els valencians, però, obrien el marcador gràcies a un penal comès per Xisco Campos sobre Javi Navarro. El transformava Perona. A la segona part, el mateix Xisco Campos va fer l'empat de cap després d'una centrada de Rubio, un punt que manté els granes invictes per 7a jornada consecutiva.